El quart cinturó eliminat definitivament del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Cardedeu. Tot i que l'acord ja va ser aprovat per unanimitat al ple de gener, faltava que la Comissió Territorial d'Urbanisme de Barcelona donés llum verda. El Pla Territorial Metropolità no hi era, no?, des del 2010, i per tant es podia ja eliminar, i això és el que hem fet. Hem fet tots aquests tràmits, que ara ja fa mesos, segurament ja és la tercera vegada que se'n sent a parlar, i ara ja s'ha pogut esborrar definitivament perquè Urbanisme ja ha donat, doncs, el seu vistiplau. Per tant, Cardedeu ja no està atacat. Cardedeu no, però altres municipis sí. En aquest sentit, la plataforma contra el quart cinturó segueix lluitant per evitar l'impacte ambiental en els trams encara previstos. La campanya contra el quart cinturó segueix a molts nivells, no?, perquè hi ha molta gent, doncs, encara que defensa, no només en el cas d'aquí Cardedeu, sinó a tot el país, doncs, un model més sostenible, un model que reforci la xarxa viària i que reforci, doncs, altres maneres que no tinguin l'impacte ambiental que té una infraestructura d'aquestes característiques. I és que feia més de 20 anys que aquest vial amenaçava Cardedeu. Amenaçaven amb aigualir.